Hola, jo sóc Elisabet Casanova Costes, tinc 44 anys i sóc nativa d'aquí del Delta de l'Ebre. Quan vaig acabar el batxillerat, me'n vaig anar a estudiar un cicle formatiu de pesca i transport marítim aquí a l'Ametlla de Mar. Vaig ser la primera generació de l'Escola Nàutico-Pesquera de Catalunya, de Capacitació Nàutico-Pesquera de Catalunya, i quan vaig acabar els estudis ja vaig anar a pescar, ja me'n vaig anar a pescar. Jo tenia una gran passió de petita, perquè de petita ja volia anar a pescar amb el meu pare i vaig a pescar. Vaig estar 15 anys pescant professionalment amb un pare i bueno, en estos 15 anys pescant m'he trobat mil i una històries, vale? Mil i una històries d'una pesca en sobreexplotació i una pesca a última hora acabant en una pesca d'una persecució. Quan dic d'una persecució, és d'una persecució al peix. Vale? O sigui, primer quan jo començo a pescar hi havia peix de tota classe i els últims anys que em vaig dedicar a la pesca ja anàvem desesperats buscant el peix. Inicialment se van fer barbaritats, vale? Jo me'n recordo que estava estudiant i a l'any 1997 comencen a ficar unes normatives als pescadors professionals de que havien de traure la seva basura a terra, val? Què vol dir això? Que fins a l'any 96 tota aquesta basura que feien tots els pescadors a nivell espanyol se quedava al mar. Vale? A partir de l'any 97, ells, o 96, o 95, tampoc no té el sentit exacte, els fan obligar a treure una basura. Ells havien d'arribar tots amb una basura al port. Imagina't tu, bastant estrany, la quantitat de basura que es va arribar a llançar dins el mar. Vale? A partir d'aquí comencen unes normatives que comencen a regular tot demà la pesca. Unes normatives que inicialment feien mal als pescadors per tema de regulació, d'hores, d'arts de pesca, que en el seu moment hi havia moltíssims pescadors que es queixaven perquè ells deien oh, nosaltres volem pescar més, volem pescar més, volem pescar més, però que al mateix temps, o sigui, jo sent molt joveneta com era, jo veia que era el millor que es podia fer perquè sempre hi havia hagut una sobreexplotació. Vale? Quan jo vaig a començar a pescar, jo anava a arts menors, vale? No anava en grans arrastreros, anava en arts menors, i sempre ens diuen que els arts menors seria el futur de la pesca. Vale? El futur de la pesca serien els arts menors. Perquè un arrastrero, jo vaig tenir l'oportunitat d'anar a pescar 3 o 4 vegades en amics que tenia en aquestes barques de bou, i la veritat, sent pescadora professional com he sigut, que l'instint del pescador sempre ha sigut anar a pescar, jo aquells dies arribava a casa dolenta. Quan dic dolenta és malalta. Malalta de vore el que s'arribava a fer al fons marí. Vale? Perquè peix que no sabia de pescar, com lo mataven. Vale? O sigui, fins el que et dic, eh? O sigui, sent pescadora professional, me tocava el cor vore la barbaritat que s'arribava a fer al fons marí. Llavors, bueno, t'he dit jo que inicialment nosaltres anàvem a un munt de pesqueres, vale? I hi havia molt de peix, vale? Molt de peix, molt de marisc, molt de peix, molt de pop, vale? El pop era una cosa secundària, nosaltres pel matí anàvem a l'arràs, per exemple, mos guanyàvem superbé la vida en l'arràs i de tarda, 2 o 3 tardes de la setmana, anàvem a revisar els polps, els cadups que teníem calats allí. Era un complement més, vale? sobrats de pesca. Quan ho comencen a regular, el pescador per naturalesa, t'ho torno cada dia, eh? O sigui, el meu cor sempre estirà en els pescadors, vale? Però jo reconeixo que el pescador ha sigut pescador per naturalesa i ell ha sigut de, per a pescar-ho tu, lo pescaré jo. Vale? I nosaltres veiem una època que quan ens van regular el pop té un cicle, vale? I el pop ha de desovar. Vale?
I jo coneixo pescadors que quan estava lo pop, quan està dins del cadú, en los ous, necessita bombejar oxigen als ous. ¿Vale? Si tu agafes lo pop, la polpa en este cas, i la lleves, aquells ous estan tots morts ja. ¿Vale? Jo he vist com els pescadors agafaven aquests pols per treure'ls a pescar, o sigui, a vendre. Vale, o sigui, una malmetació. Agafar el pop este de quilo per avall, que no es podia vendre a la cofradia, i ell pensava, torna-m'hi, per a pescar-lo tu, i el pescaré. Com que no es podia vendre legalment a la cofradia, ells l'agafaven i el venien per fora. Contra més espècies hi ha al mar, vale? Contra més espècies, contra més biodiversitat d'animals hi haurà, això pot ser més bo per a la pesca, per supost que sí. Al mateix temps, si no existeix aquesta varietat, la pesca està acabada, val? Està acabada. Vale? Això no té mat de varietat, però també hem de pensar que tenim un gran factor aquí en aquesta biodiversitat, que és el canvi climàtic. Vale? El canvi climàtic afecta a tot. Vale? Ara parlaré per habitant que sóc del Delta. Este canvi climàtic ens afecta en aquesta desaparició del Delta. Vale? I al mateix temps, si desapareix el Delta, desapareix tot això. Vale? Te ho torno a dir, nosaltres començàvem pescant una almeja, que aquesta almeja aquí al Delta ja no existeix. És la rossellona que es dia. Ja no existeix. Vale? No existeix això, no existeix l'altre, Canvi climàtic, augment de temperatura de l'aigua, canvi de corrents, tot això afecta a la pesca, vale? O sigui, afecta, o sigui, no un mínim, afecta un màxim a la pesca, vale? O sigui, cada vegada estan desapareixent més barques, estan desapareixent més pescadors, vale? O sigui, cada vegada queda menys de tot.